La primera ciutat que visitem és Trebinje, de majoria sèrbia. La ciutat tenia un ric patrimoni d'herència otomà que fou destruït durant la guerra. Tot i això, encara queda alguna mesquita, una muralla i un pont otomà a les afores ben bonic. El centre té també alguns edificis històrics de quan Trebinje va formar part de l'imperi austrohúngar. És una ciutat tranquil·la i allunyada de rutes més turístiques que val la pena visitar. Un dels símbols de la ciutat de Trebinje és el pont d'Arslanajik del període otomà, construït al segle XVI. Està en un entorn molt bonic al riu Una. Anem a veure quines vistes hi ha sobre el pont. El que sorprèn és que l'aigua és molt transparent. Es veu clarament tota la vegetació. I al fons, la església de Sant Arcàngel. Bueno, i s'ha fet l'hora de dinar. I com que la furgo està rostint, hem anat a la panaderia, que aquí li diuen Pekara, i hem demanat un borec. Meu d'espinacs i formatge. Bona pinta. I el nou de carn, els dos borecs i el pa que està calentet encara, 3 euros i mig. Uala. Molt bé de preu. Per cert, uala vol dir gràcies en serbi, que és el que parlen aquí. Està bo, dius? Després de menjar els borecs hem anat al centre d'altre cop, que a la plaça estan fent mercadet i aquí estem menjant unes figues seques i unes anous que hem comprat aquí al mercat. El monestir de Turdos és un monestir ortodoxe serbi del segle XV molt a prop de Trebinje. Va ser destruït pels venecians el 1694 i reconstruït a principis del segle XX. Actualment és famós per la seva producció de vi i els seus cellers del segle XV, que són una atracció turística popular. Però nosaltres no hem vingut aquí pel vi, hem vingut per passar la nit al pàrquing en un entorn tranquil i relaxats lluny de la ciutat. Aquí és on la gent demana els seus desitjos. Es tiren a aquesta urna. Tots aquests. Si els han de contestar, es poden passar una vida. Hem parat al poble d'Estolaj per veure unes petites cascades. En certa manera que el minaret ja ens indica que hem sortit de la República de Srpska, de majoria sèrbia i amb molts monestirs ortodoxes, i comencem la ruta per Bòsnia-Hercegovina, de majoria musulmana. Durant la resta del dia hem seguit el curs del riu Neretva en direcció nord i ara hem arribat a la població de Počitel. Počitel és un antic assentament amb un nucli històric amurallat. Precisament les muralles foren construïdes pels hongaresos per repel·lir i defensar-se dels atacs turcs. Però foren els turcs els que van fer gran aquest assentament i els que construïren els edificis més emblemàtics que ara podem veure. La mesquita de Počitel va ser destruïda durant la guerra el 1993 i reconstruïda el 2005. La ciutat és una de les ciutats protegides de Bòsnia pel seu caràcter arquitectònic. Bon dia, ahir vam passar la nit en aquest entorn
tan bonic al voltant de la població de Blagaix. Vam arribar després de visitar Positelj i un monestir catòlic que hi havia pel camí. Dubtàvem si quedar-nos a dormir allí al monestir o avançar fins aquí. Vam decidir avançar i ha sigut un encert. El lloc és molt bonic, hi ha taules, bancs, també hi ha aquí un petit llac on venen les famílies a passar la tarda i a la vora el riu Buna, és molt bonic. Ara marxarem a Blagaix per veure el naixement del riu Buna, per veure com brota de les entranyes de les muntanyes càrstiques. És una de les imatges més típiques de Bòsnia. Bon dia, ja estem arribant. La sendera està molt amagada entre restaurants i barets, però l'hem trobat. Allò d'allà és el monasteri d'Erbic, que devien buscar la pau per poder arribar fins a Déu. Ara hi ha moltes cafeteries i molts de turistes, però bueno, l'entorn és molt bonic, molt tranquil, i encara s'hi respira algo de serenitat. Ara anem cap a Mostar, a veure què descobrim allí, què queda de tot allò. Tristament conegut el país de Bòsnia per les guerres que l'han assolat. Ara estem ja a Mostar i estem a la part bosniana, és a dir, la part musulmana. Del que queda de les guerres del 92 i 93 és les ganes d'emergir, de reconstruir el país i de tirar endavant. Estem a la part antiga, anem a visitar-la. I aquí tenim el fantàstic pont de Mostar, que tràgicament ha sortit a les notícies tantes vegades. És el reconstruït de l'any 1557 per Mimán Hayruddin, que va ser deixeble de Sinan, el que va construir totes les mesquites de la gran Istanbul. En el moment que havien de treure les envestides, va preparar el seu funeral perquè estava segur que el pont cauria, perquè les dimensions eren tremendes per la seva època, i es pensava que el matarien, l'assassinarien, però no va caure. Aquí tenim el pont reconstruït. Aquí hi ha dos que es volen tirar, no sabem si són d'aquí i per tant coneixen la zona o són dos turistes mig xiflats. Jo diria que s'ho coneixen. Ara diu que si recullen 50 euros se tiren, si no, no. Van fent col·lecte a veure si algú paga, però no sembla que la gent estigui massa interessada. D'altra banda, tot i que no ho és, perquè aquí celebren campionats de salt, sembla com si pagués per un suïcidi. Street Art Mostar. Al costat d'edificis destruïts i abandonats després de la guerra. Les dues guerres que van haver entre 1992 i 93. Aquest és el famós pont sobre el riu Neretva, a la població de Jablanica. En aquesta zona es lliurà una cruenta i èpica batalla durant la Segona Guerra Mundial, quan els partisans comandats per Tito lluitaven contra l'assedi de les tropes nazis que els estaven envoltant. Fins i tot es va filmar una pel·lícula. Sembla ser que Tito va ordenar destruir el pont per motius tàctics. Els alemanys van caure en el parany, encara que momentàniament, però va permetre als partisans arribar fins a l'hospital i salvar més de 4.000 persones entre civils i soldats.
Més tard, els alemanys van arribar a aquesta zona, van tornar a construir el pont i és aquest que ara veiem, que només va ser destruït novament per fer la pel·lícula. Bon dia, o més ben dit, bones tardes. Avui hem sortit de Konjic, on hem passat la nit en un pàrquing, i hem vingut a les afores de Sarajevo. Hem aparcat aquí en una mena d'autocamp i ara anem a veure el túnel de l'Esperança, un túnel de la guerra, que està aquí a 10 minuts caminant. Anem cap al túnel de l'Esperança, que durant el setge de Sarajevo, entre l'any 1991 i 1993, fou l'única sortida a l'exterior que tenia la ciutat, perquè va ser assetjada per les tropes sèrbies durant aquests 3 anys i no hi havia cap altra sortida, ni entrada de medicaments, ni de menjar, ni de notícies de l'estranger. En el mapa el que es veu en color taronja són les tropes sèrbies que assetgen la ciutat de Sarajevo. En el museu podem veure una representació del túnel i les vagonetes que transportaven armament i també menjar i altres coses, com ara medicines. Estem entrant al túnel. Els primers 25 metres són reals. Els següents 65 estan reconstruïts, la resta tancada. Es pot veure una de les vagonetes i la via del tren. Les vagonetes i la via per on corrien, per on traslladaven les armes, els medicaments i el menjar per subsistir durant el setge, que va durar 44 mesos. 44. On els ventiladors serbis disparaven a tot el que es movia. I a partir d'aquí hi ha 665 metres més que passen per sota l'aeroport i estan tancats. La visita ha sigut demoledora. Jo estic emocionada pel que he llegit i he après o he intentat entendre. El túnel de l'Esperança va ser construït prop de l'aeroport, entre altres coses, perquè era el lloc més segur i estava custodiat per les tropes de l'ONU. El túnel té uns 800 o 1.000 metres de longitud, travessa una de les pistes i va ser construït per voluntaris sota la casa d'una família, la família Kolar, que va haver de ser desplaçada a un altre lloc. Quan el túnel va deixar d'usar-se perquè la guerra havia acabat, el túnel es va començar a degradar. La família va tornar al seu original domicili i va considerar el manteniment per les següents generacions. Bon dia! Avui ens hem despertat als afores de Sarajevo en un càmping, una mena de càmping sense cap servei més que poder aparcar. Ens hem despertat a 12 graus a l'interior. Comença a fer fred, això vol dir que és hora d'anar tornant, no portem calefacció. I ara anem cap a l'aeroport, uns 400 metres, on agafarem un bus i un tramway per anar a visitar la ciutat. No, Núria? Sí, cap a la ciutat, Sarajevo. Este tramvia està una miqueta atropellat, la veritat. I la línia... anem de bòlit, anem a Bax. Doncs ja hem arribat a Sarajevo amb un tramvia d'Estartalat, el més d'Estartalat que hem agafat mai. I ara anem a conèixer la ciutat. Sarajevo, ciutat lligada a la guerra i a la tragèdia, i aquest és el pont on van assassinar en 1914 a Franz Ferdinand i a la seva esposa i va desencadenar la Primera Guerra Mundial. I aquest cotxe tan fotografiat representa ser el cotxe amb el que viatjava l'arxiduc quan va ser assassinat. Es troba davant del museu de Sarajevo. Aquest és un antic basar otomà.
on ara hi ha botigues de tot tipus. Hem anat al Burek Zinica, un petit local al centre de Sarajevo, per menjar el més típic d'aquí, uns boreguis d'espinacs i patates. La llegenda diu que si omplis aigua d'aquesta font, si veus aigua d'aquesta font, tornaràs a Sarajevo. He pogut omplir l'ampolla, així que tornarem a Sarajevo. Sarajevo i ens encaminem cap a l'oest en direcció a Jaice. El temps ha canviat, avui hi ha pluja i han baixat les temperatures. Estem a 15 d'octubre i ens endinsem també cap a la muntanya. Els paisatges són verds, hi ha boscos, hi ha avets molt bonics. A veure si el temps ens acompanya. Arribant a Jaice. No ha parat de ploure i ara buscant un lloc on deixar la furgo i on passar la nit. El lloc que havíem triat per a dormir està en obres, el pàrquing està en obres, així que hem de buscar un altre lloc. Aquí no parem mai. Hem trobat lloc. Hem trobat un altre pàrquing. No és un lloc molt glamurós per passar la nit, però ens permetrà demà al matí, que sembla que dona una pluja, anar a visitar les cascades, a veure les cascades de Jaice. Bon dia! Al final el pàrquing del supermercat no ens va agradar i vam agafar el cotxe fins a dalt de la muntanya, on aquest matí ens hem llevat amb unes vistes fantàstiques al castell de Jaice. Xula! I ara anem a veure les cascades, que estan al mig del poble. Les cascades de Jaice, una meravella de la natura. Molt a prop de Jaice se troben aquests petits molins. No sé si és que cada família en tenia un. Són molt petits, l'alçada una mica més d'una persona. L'entorn és molt bonic.
Bon dia! Hem sortit de Jaice aquest matí i ens dirigim cap a l'oest del país, cap al Parc Nacional d'Una. Bon dia! Ja estem al Parc Nacional i hem passat la nit fresquets i ara anem seguint una petita sendera que ens portarà seguint el riu Unac a les cascades de Martinbrot.